arribada a l'estació d'Alp de l'últim tren que ve de l'estació de la Tor de Querol cap a l'Hospitalet. Y ve a l'hora. No me lo puedo creer. És una composició simple de 447, la 125R. Aviam si arreglen aquesta estació d'una puta vegada, que ja es va cremar el magatzem antic que hi ha. Déu que els va parir, hòstia. Au, adeu-siau, que això s'ha acabat. La Tossa d'Alp.